Hello, this is the Glass for Reporter. Adria, what is your work? My work is do the interview from the actors. Max, do you like your work? Yes, I do, because my work is interesting. Mario, can you tell us what is your work about? My work is about preparing the interview from the musicians. Ariana, what poster are you doing? I'm doing the English poster. Abel, do you like interviewing people? Yes, I like. Alum, do you like the students of your group? Yes, I like. Jo no te la deixo amb el professor de reporters. Sí, m'agrada molt. Tu creus que és important la feina dels reporters? Sí, perquè gràcies als reporters doncs, ens informem de tot el que es fa i ells busquen la, informació per fer llavors cartells, buscar tots els temes, fer entrevistes a tots els grups. Sí. Com repartiu totes les feines dels reporters? Pues el primer dia ens trobem tots i llavors fem grups. Cada grup se'n cuidarà d'anar a entrevistar amb un taller, el de música, el d'actors, els decorats, el dia de l'estrena, i fem també, ells han d'elaborar un cartell en anglès i un cartell en català, i una entrevista en anglès i entrevistes en català. Aina Forcada, Escola Feimus, en quin programa?